Les persones amb capacitats diverses o amb diversitat funcional són persones que per causa d'una afectació física, sensorial, intel·lectual o mental es troben amb barreres que acaben limitant la seva participació social i per tant no es troben en igualtat de condicions amb la resta de persones. Cal tenir en compte que gran part de les discriminacions sofertes per les persones amb capacitats diverses són precisament a conseqüència de l'absència d'accessibilitat. I a Cornellà, com detallem a la moció, són moltes les barreres d'accessibilitat que encara existeixen i que no garanteixen un ús inclusiu de tots els espais, com poden ser els edificis, les zones urbanes, els serveis, els transports, senyalitzacions, realització de tràmits, dispositius que no estan adaptats a les necessitats de tothom. Volem remarcar que és la interacció de la persona amb el seu entorn la que capacita o incapacita. I en aquest sentit, l'accessibilitat és una condició indispensable per garantir l'autonomia, la no discriminació i la igualtat d'oportunitats per totes les persones. També cal subratllar que la identificació de les barreres que ens incapaciten va molt més enllà dels obstacles materials que poden impedir la mobilitat o l'accés a edificis. S'han de tenir en compte també els obstacles immaterials, que poden ser més subtils, que poden derivar de la pròpia cultura o de l'actitud de les persones. D'aquesta manera podem identificar aquells àmbits que poden generar barreres, com poden ser la comunicació i la informació, l'accés a béns i serveis i també actituds negatives cap a tot el que suposa discapacitat o diversitat. Per tant, el que hauríem de fer és garantir que la ciutat pugui ser viscuda i per això és fonamental que des de les diverses administracions canviem les ciutats perquè s'adaptin a les seves persones i no esperar que les persones s'adaptin a la ciutat. En aquest sentit, l'octubre del 2014, el Parlament de Catalunya va aprovar la Llei 13/2014 del 30 d'octubre d'accessibilitat que obliga els municipis de més de 50.000 habitants a executar el seu pla d'accessibilitat abans del 2024. Aquesta llei té dos objectius principals. D'una banda, aconseguir una societat inclusiva i accessible que permeti avançar cap a la plena autonomia de les persones, eviti la discriminació i propiciï la igualtat d'oportunitats per tothom, siguin quines siguin les seves diverses capacitats. I d'altra banda, actualitzar i facilitar un marc normatiu propi més àgil en matèria d'accessibilitat, adequat a les directrius internacionals, europees i estatals en l'exercici de les competències de la Generalitat. En el cas de Cornellà, es disposa d'un Pla de Mobilitat Urbana Sostenible 2015-2020 que no ha estat ni aprovat ni posat en marxa i que havia d'incloure un pla d'accessibilitat. Per una altra banda, també, al ple de juny del 2017, es va aprovar per unanimitat una moció on l'Ajuntament es comprometia a la redacció, execució i revisió d'un pla d'accessibilitat que a hores d'ara tampoc existeix. Per tot això, el que demanem en aquesta moció és que s'elabori un pla d'accessibilitat a Cornellà amb el termini d'un any, que aquest pla d'accessibilitat garanteixi i inclogui com a mínim tota la diagnosi de tots els punts de difícil accessibilitat de la ciutat, concretar quines actuacions es faran cada any i que es faci el seguiment i, també molt important, el pressupost que es destinarà a aquestes actuacions. També que s'impulsin trobades ciutadanes per garantir la participació de tots els agents implicats en aquesta millora de l'accessibilitat, així com també la visió de les persones afectades en primera instància per les barreres tant materials com immaterials. També proposem que un cop estigui aprovat el pla s'estableixin comissions de seguiment que es podrien fer bé o en l'àmbit de la SUECO, amb els consells de participació, com a espai divers i plural, i que es miri la participació de l'àrea metropolitana de Barcelona per establir amb quins recursos tècnics o econòmics per a la redacció d'aquest pla d'accessibilitat i que s'adopti el compromís d'aquest Ajuntament pel manteniment i millora permanent del pla d'accessibilitat i incorporar els recursos necessaris als pressupostos anuals per anar-lo implementant. Gràcies. Primer dir una cosa es el pla de movilidad y otra cosa es el pla de accesibilidad, no tiene res que veure. No dic perquè com s'ha mencionat aquí una cosa que no té res que veure, simplement per deixar-lo clar. Aquí partim de la base de que Cornellà no té elaborat i aprovat un pla d'accessibilitat, això no és veritat. Cornellà sí té un pla d'accessibilitat aprovat i va ser una de les ciutats de Catalunya que primer ho ha aprovat. Per tant, ho tenim aprovat. Nosaltres el que hem fet, i això ho va comentar l'altre dia Raquel, és dir que se faci una actualització d'aquest pla, que tenim ja aprovat des de fa bastant temps. Evidentment, quan se faci l'actualització s'aprovarà, aunque ara mateix, cada vegada que fem una urbanització nova o fer un planejament nou, se tenen en compte tots els temes de les noves lleis que han sortit per al tema d'accessibilitat. I per l'altre costat, el que la moció digui que inclogui com a mínim no sé què, nosaltres pensem que els nostres
equips de funcionaris d'aquest Ajuntament saben perfectament, si fan una actualització d'un pla, què és el que han d'incloure aquest pla i com s'ha de fer aquest pla. No fa falta que al ple municipal es digui les coses que ha de tindre un pla que han de fer en principi ells. Per tant, dit tot això, nosaltres no aprovaríem aquesta moció. Bé, gràcies. Gràcies pels grups que donen suport a la moció. En referència al pla de mobilitat i pla d'accessibilitat, el pla de mobilitat que ni ha estat aprovat ni executat, hi ha una part del pla de mobilitat que contempla, que incorpora que s'ha de fer un pla d'accessibilitat. O sigui, el pla de mobilitat hauria d'incorporar un pla d'accessibilitat. Això és el que he comentat i això és el que marca la llei també. Per una altra banda, la llei també determina que hem de tenir aquest pla d'accessibilitat. Si l'Ajuntament de Cornellà es té des de fa bastant de temps, ens agradaria disposar d'ell, perquè no sabem tampoc la transparència a la pàgina web de l'Ajuntament a vegades brilla per su ausència. Per tant, si hi és, hi hauria de ser i demanem que se'ns traslladi. Si realment la intencionalitat que tenen és de fer una actualització del pla, perquè ja n'hi ha un d'aprovat, es podria aprovar sense cap tipus de problema la moció que nosaltres plantegem en aquest cas, perquè no és contradictori, no entra en contradicció una cosa amb l'altra. Respecte al segon acord que nosaltres diem inclogui com a mínim, són moltes les mocions que s'aproven en aquest plenari i que moltes poden provenir del mateix Partit Socialista, que es fan propostes de què podrien incloure. En cap cas determina que hagi de ser així i es podria fer una esmena fent una eliminació del paràgraf segon si realment hi hagués la voluntat d'aprovar aquesta moció i la voluntat real d'aprovar aquest pla d'accessibilitat que nosaltres ni hem sapigut trobar ni sabem on ni hi és o no l'han visualitzat, si hi és. Pel que fa amb el tema del desplegament de la Generalitat, aquesta llei ja existeix i el desplegament i qui ha d'aplicar aquests plans d'accessibilitat són els municipis, a qui els hi pertoca, no a la Generalitat. I la Generalitat publica el DOC i no publica el BOE, si no m'equivoco. Per tant, nosaltres amb les esmenes hi votaríem en contra i el que demanaríem és que si realment hi ha voluntat d'aplicar aquest pla d'accessibilitat, que és més que necessari, s'aprovi la moció i si cal que es faci una esmena del segon acord eliminant-lo si d'aquesta manera el Partit Socialista hi estaria a favor. Gràcies.